Benvinguts i benvingudes, amics de les arts. Mentre es duri aquest autoconfinament, aquesta clausura voluntària, seguirem parlant una mica d'art, per recordar que tenim tota una sèrie d'elements en el món de l'art, de les arts plàstiques, que ens animen molt a pensar que tornarem a fer sortides i que tornarem a visitar museus i que tornarem a fer xerrades. Us volia parlar una mica de la pintura impressionista, dels artistes que tenen la necessitat a finals del segle XIX de sortir a l'aire lliure, i us he posat d'entrada aquest disc cromàtic, perquè tinguem en compte que el color és el que va tenir molta importància per ells i elles, i a més basat tot en la llum, en l'absorció de la llum. Si ens hi fixem, aquí tenim un artista que és Claude Monet, però fixeu-vos les fotografies que ja es feien en aquella època. Amb aquestes fotografies ja no tenia sentit que un artista estigués fent retrats, com per aquí al darrere segurament en veieu algun aquests dies aquí a l'estudi, que són retrats més figuratius, però tenen intenció de buscar una aparença diferent. Però clar, la fotografia dona una perfecció, és tot un altre art que precisament prenia el lloc als artistes. I pintar au plein air volia dir anar a fer la recerca de la natura, d'anar a veure com la llum incidia en els arbres, en les persones quan circulaven o anaven al camp, anaven a les afores o anaven a fer petites sortides amb embarcacions. Aquest artista és un autorretrat de la Berthe Morisot, una de les artistes impressionistes que havia exposat amb tots els seus companys. El que us volia explicar d'aquesta artista és aquesta improvisació de peces molt ràpides, com per exemple aquí ens hi podem fixar en aquest rostre, que és ella mateixa, que està més aviat despentinada, més aviat poc embolainada, perquè també hem de pensar que, a més, ella s'ocupava de la família i volia dir tenia menys temps. I això s'entén no només perquè pintés a pinzellada llarga, sinó que pintava ràpidament, perquè mireu, aquí hi ha la seva filla, en un moment, en un perfil, això és una cosa de pocs minuts, és un estudi que no pot haver trigat més d'un quart d'hora a fer-lo, o 20 minuts o 25 minuts entre una cosa i l'altra, però mireu, unes pinzellades aquí i allà, que ara en tot cas ho podem provar, de veure el temps que es pot trigar a fer això, Però què buscava aquí? Mireu, és un contrallum, un to fosc, un to ocre, i després una llum, i ella insinuada, no fa falta que sigui un retrat fotogràfic, ja no tenia cap sentit, com hem dit abans. Aleshores, sí, les crítiques de l'època deien que era tan bona que per l'art era molt bo, però per la família no, perquè això volia dir que restaria temps a la família. Anaven així les coses, Aleshores, aquesta pintora, fixeu-vos aquí, també s'autoretrata, veieu? Sense cap afany de fer-se maca, ni pintar-se com una burgesa. Tot el contrari, és un artista que té pressa perquè s'ha d'ocupar de 1000 coses i veu en un moment donat aquesta imatge familiar, domèstica, que fa que pugui pintar aquestes escenes de jardí, aquestes escenes d'interior, hi ha algunes escenes preciosíssimes d'algun nu, escenes a l'exterior, veieu, això està ple de llum. Què es buscava amb la llum? Que entrés el color a tot i pleni, que no hi hagués cap to negre. De fet, el propi Renoir, quan va dir un de nosaltres, referint-se als impressionistes, un dematí es va despertar i se li havia acabat el negre, i aquí va començar l'impressionisme. És aquesta versió
simpàtica de fer entendre que anar a la paleta, com veiem en aquesta d'aquí, que passo dels tons càlids als tons freds, però al final de tot no hi ha cap negre. Si necessito el to negre, to fosc dintre del que seria una pintura, doncs el busco amb blaus ultramars, amb aquests morats, amb els verds baronès, el verd bufeta, aquests verds diferents, com per exemple podríem veure aquí, que ho havia provat abans, però com que s'ha tallat això. Aquí podríem buscar. Treballo amb oli de llinosa, essència de trementina, això perquè està comercialitzat, però per preparar els pigments es poden fer amb pigment i secatiu de cobalt també per donar una rapidesa al secat. Aleshores, ella improvisava buscant la manera d'expressar en un rostre un to determinat de la base del rostre i després anar a buscar tons per perfilar, per donar per perfilar els ulls, donar aquesta impressió ràpida i fins i tot aquest folar que ella portava, uns cabells com despentinats, portava un folar ajustat al coll. Hem de pensar que en aquella època les dones anaven molt vestides fins i tot per pintar. Podríem trobar una mica uns tons més càlids per buscar la part més sombrejada del rostre i després en el fons podríem trobar, en aquest cas, podríem trobar aquests tons més clars, per exemple. Això és oli, és pintura a l'oli, com podeu veure, que és espessa, i ells treballaven amb pinzellades, la Berthe Morisot treballava amb pinzellades llargues, pinzellades llargues que deixaven entreveure la tela, o en aquest cas el paper, deixaven entreveure la tela. Després sí que és veritat que els artistes també impressionistes, però que es van dedicar més a treballar el puntillisme, podien anar fent punts, en deien puntillisme, però podien anar fent les pinzellades a base de fer punts curtets, més o menys gruixudets en funció del format de la tela, i després podrien venir a buscar, per exemple, en aquest cas, aquest vermell, i al costat posar-hi, mira, deixeu-me que ho faci més correctament, agafar el groc. Per exemple, aquí tenim aquest groc llimona, que el podríem posar al costat, podríem anar posant pam, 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 al costat. De tal manera que el nostre ull, que és un ull primari, el Jordi Sabater Pi, l'etòleg i antropòleg, quan parlàvem sempre deia és que els humans tenim un ull molt bàsic, molt primari, que se'ns confonen de vegades els colors, molt deprimats, però jo li deia, però a mesura que el anem entrenant veiem més coses, això sens dubte em deia, però aquesta part primària fa que el vermell i el taronja nosaltres el vermell i el groc els fonem i de lluny ens pot semblar un taronja. I aquesta fusió és amb la que jugaven aquests puntillistes, perquè dividien el color, és a dir, el taronja quedava dividit en vermell i en groc, però els molt murris també de vegades agafaven, que és el que anava a fer abans, una mica d'algun taronja ja confeccionat i l'afegien entremig, de manera que sumaven aquesta impressió ataronjada. I el mateix es feia buscant el morat, entre els vermells i els blaus, o anar buscant totes aquestes gammes de tons que fins i tot acabaven fent aquests quadres puntillistes com Seurat, per exemple, aquests punts tan petits. Sempre fixeu-vos que no hi ha el negre, no existeix el negre en la pintura impressionista, en el mètode impressionista. Per què? Perquè es buscava la llum. I el negre, a part de que no és un color, seria la negació del color, doncs engoleix la llum, engoleix els colors, i quan s'abusa del negre en una pintura, el que passa és que l'anem matant, l'anem morint. Estic parlant de la pintura de tradició impressionista,
de l'època impressionista i els impressionismes que es fan avui, que se segueixen fent impressionisme. És una tècnica molt agraïda, molt vital, molt maca per explicar-la a la gent que comença a entrar en el món de la pintura i fins i tot als infants, que els nens, si els fem amics de l'art, tindran un amic per tota la vida. Fins aquí ens quedem i continuarem més endavant. Moltes gràcies.